Modern és oci, és cultura. Cinema és modern. Més que cinema, et porta al Cine Europe. Només fa 5 anys que se celebra, però tot i això ja presumeix de tenir una de les catifes vermelles més llargues d'Europa. El Festival Internacional del Film di Roma ho ha tingut difícil enguany per escollir guanyadors. Primer de tot per la qualitat i també la quantitat de les obres presentades, però també per problemes afegits, de què ja en parlarem després. Ara, doncs, coneguem els guanyadors. Monsieur de Manier, vous savez, ma clinique est une clinique qui, bien sûr, accompagne les patients dans leur suicide. L'humor sarcàstic i negríssim de Kill Me Please l'ha fet mereixedor del títol a la millor pel·lícula. És una comèdia en blanc i negre que tracta l'eutanàsia de forma grotesca i amb personatges esperpèntics. El doctor Kruger, un metge d'avantguarda, vol professionalitzar el suïcidi i convertir-lo en un art terapèutic. La consulta se li omple de tot tipus de personatges estranys i patològics amb un desig comú, morir. Tot ha de ser perfecte i de somni, de manera que el doctor escull una muntanya solitària per posar en pràctica els seus plans. El que no comptava és que la mateixa mort li passés la mà per la cara. A poca party. L'Anton és un metge de l'exèrcit, una feina gens fàcil i molt traumàtica en què la solitud, la fragilitat i el dolor causen estralls. Finalment torna a casa seva, a un poblet remot i tranquil de Dinamarca. Aquí es creuen les vides de dues famílies i es comença a dibuixar una amistat extraordinària entre dos nens. Aquesta amistat, però, es convertirà en una perillosa aliança que posarà en joc la vida d'aquests dos adolescents. Ich war 14 Jahre alt, so jung wie das Jahrhundert. Nie zuvor war ich in Polen gewesen. Quan és a punt d'esclatar la Primera Guerra Mundial, Oda von Ziering torna a casa, a Pol, a la costa del Bàltic. Son pare és un científic morbós que fa obscurs experiments amb la raça humana i que controla la família de forma cruel. En un acte de rebel·lia, l'Oda amaga a casa un anarquista ferit, però no és conscient de les conseqüències dels seus actes. El que comença com un joc de nens acaba desencadenant una reacció en cadena violenta i impredictible. Toni Servillo interpreta Rosario Russo, un restaurador del sud d'Itàlia perfectament integrat a Alemanya. Ha canviat la identitat i no hi ha res a sospitar dels seus orígens. Això sí, fins que reapareix son fill Diego, fins aleshores desaparegut. La història privada de Rosario li torna a la memòria i l'amenaça fins a devorar-lo. Se li estava jamás sabana tot humat. No hi ha bisogno de niente. Gli amici mi si sanno comportarsi, no è cacciacau sul culo! Vos ho spiegate? Io lo so chi sei tu. No, voy bien, andate, domani y basta, claro! Una dolça i llarga vida al gran cinema. Aquest ha estat l'eslògan oficial d'enguany, que també portava implícits els objectius i la pel·lícula homenatjada en aquesta edició, La dolça vita. No li deus haver comprat tu, per casualitat? No, el seu pare. Caram, quin pare més bo. El meu pare només em donava cops. Que el coneixes, el meu pare? Sí, me'l va presentar una vegada. Tot un clàssic del cinema com ho és la mítica Dolce Vita ha fet també el pas cap al beat. Durant el Festival Internacional del Film de Roma s'ha presentat en primícia mundial la versió restaurada i digitalitzada d'aquesta pel·lícula. Ha estat gràcies a la generosa participació de la marca Gucci i de The Film Foundation, una organització sense ànim de lucre dedicada a la preservació de la cinematografia italiana. Per cert, que la pel·lícula celebra enguany el 50è aniversari. Amb aquesta i altres projeccions retrospectives, l'Auditorium de Roma s'ha convertit en un centre de referència per als amants del cinema clàssic. Sí, sí, jo també vinc. Jo també vinc. Dèiem fa uns minuts que ha estat molt difícil escollir, tant per la qualitat com per la quantitat de les obres presentades. Hi ha hagut també aquests problemes afegits, i és que cada jornada s'ha convertit en una jornada d'actes reivindicatius. Des del mateix dia d'obertura, centenars de treballadors de la indústria cinematogràfica han paralitzat el festival per convertir-lo en cavall de batalla polític. Ma perché in Italia il governo sta distruggendo il cinema e la cultura. I és que n'estan farts de com Berlusconi gestiona el món audiovisual i especialment els drets dels treballadors. Actors, directors i guionistes s'han aplegat a la catifa vermella per a protestar contra les retallades pressupostàries. També contra la indústria de Hollywood, representada el primer dia per les actrius Keira Knightley i Eva Mendes, que, per si fos poc, van arribar amb un important retard.
Finalment, després de diversos enfrontaments amb la policia, la projecció de The Last Night va poder començar. Ara bé, que ningú es pensi que les protestes van acabar aquí. Han estat un constant durant tot el festival. I ja veurem què hi diu el Cavaliere. Però com ja sabeu, tenim molts altres festivals que ens esperen. Pel·lícules amb un alt nivell creatiu i de directors novells i desconeguts. Això és el que ens porta al Festival Internacional d'Estocolm. Durant 20 anys s'hi han projectat més de 2.000 films i han passat directors com Polanski, Cronenberg o Ang Lee per fer-hi classes magistrals. El Festival Internacional de Leeds és el més gran de tot el Regne Unit i també un dels més importants. S'hi projecten 300 pel·lícules d'estrena locals i internacionals. A més, s'hi poden veure llargmetratges, curts, documentals, cinema fantàstic i de terror i també pel·lícules experimentals. No és exagerat dir que Amsterdam acull un festival amb els millors documentals del món. Tant és així que s'ha convertit en un aparador de referència d'aquest gènere. I és que cada any s'hi poden trobar relats sorprenents per la temàtica, el punt de vista o l'estil creatiu. No totes les pel·lícules d'aquest festival tindran la mateixa sort, tot i que algunes d'elles sí que s'acabaran projectant en la pantalla gran. És el cas aquesta setmana d'una pel·lícula de què ja havíem parlat en festivals anteriors. És Bon Appetit. No, és que, no sé, la vida no és com te la cuentan en les pel·lícules. Amistat o amor? Els protagonistes de Bon Appetit viuen constantment en el dubte d'en quin d'aquests dos sentiments viu en la relació. Esa es mi casa. Muy bien. No. Quiero decir... Lo siento, no te había entendido, perdona. Un és en Daniel, un xef ambiciós que acaba d'aconseguir allò que tant volia, entrar al restaurant Thomas Bakerle de Zurich. L'altre, la sommelier del restaurant, la Hannah. Podran seguir sent amics o acabaran caient en la temptació? Baralles, crits i mala convivència. Aquest és el dia a dia en què viuen en Fran, un adolescent malcarat, i el seu pare. Per això aquest últim decideix internar-lo a un centre de reeducació que fa servir uns mètodes força macabres. Esto no es un internado ni un reformatorio. Somos especialistas en modificación de la conducta. En aquest entorn, només l'astúcia i el temperament li permetran superar-ho. ¿Cómo está la Vicky, madre mía? Yo últimamente voy súper cachondo. Tamara Drew és una mostra més de com n'és de fàcil alçar el rebombori a un poble petit. Després de molt de temps lluny del poble natal, la noia hi torna per vendre's la casa que hi té. Però resulta que hi torna amb un aspecte substancialment diferent al que tenia quan en va marxar. That's Tamara Drew. Good God, what's that to her? She had a nose job, Dad. I love your new hotel. It's not actually new, it's just smaller. No cal dir que el seu nou aspecte dona lloc a xafarderies, enveges i també desig. This your house? Yeah. Don't buy it. No. I want something else. I al cinema és modern, podràs veure... Harry Potter. The boy who lived. Come to die. Cada cop falta menys per descobrir el final de les aventures de Harry Potter. De moment ja s'estrena la primera part de l'última entrega, Harry Potter i les relíquies de la mort. La intriga i la tensió ens acompanyaran a tota hora mentre en Harry, en Ron i l'Hermione, ja adults, no paren fins a trobar i descobrir el gran secret de la immortalitat de Voldemort. Why do you live? Because I have something worth living for. No cal fer màgia per anar al cinema sense pagar. Com sabeu, el cinema és modern, cada setmana us hi conviden. Per guanyar dues entrades, tan sols cal que visiteu el nostre web. Això és tot per ara. Tornem amb més cinema la setmana vinent.